No son cuatro perros flauta o gallos flauta o cosas así, sino que son persones que tenim idees, que tenim propostes i sobretot que estem veient alternatives a aquest sistema. Pues per parlar-nos de la sobirania alimentària en tot el seu abast, tenim una companya que es diu Esther Vives, que alguns o algunes de vosaltres segur que la coneixeu. És una activista del moviment dels indignats, però també és membre del Centre d'Estudis pels Moviments Socials, que alguna cosa està escrivint i està desenvolupant sobre el que estem parlant avui. Endavant. Això no has de res? No. Hola, doncs bona tarda, un plaer estar aquí amb totes vosaltres i amb tots vosaltres en aquesta ocupació simbòlica de Can Ruti, que és molt important, perquè de fet quan hi ha gent que diu que això del moviment dels indignats, el 15M està de baixada, doncs que hi hagi iniciatives com aquestes d'aquí a Badalona, que el que fan és ocupar hospitals com aquest per denunciar les retallades que es fan portar a terme. Això és extremadament important, perquè no pot ser que les retallades es quedin sense resposta, i de fet ja hi ha molts indrets i municipis on també s'estan portant a terme ocupacions d'ambulatoris. El que passa és que no se'n parla pels mitjans de comunicació, però la Via del Vallès, per exemple, ja porta més de 100 dies ocupant el seu ambulatori, més de 70 dies a Breda, a Girona, i per tant el moviment del 15M segueix viu i seguirà actiu i mobilitzant-se, perquè en definitiva les retallades que estan venint cada cop són més i més importants, i per tant és molt important també donar resposta a tot això. Aleshores, encantada de ser aquí, i avui però parlarem d'un tema que potser sembla poc relacionat amb això de les retallades, que té a veure amb l'agricultura i l'alimentació, però està extremadament relacionat. El tema del que parlem avui, que és la sobirania alimentària. Això de la sobirania alimentària doncs, pot sonar una mica estrany, perquè de fet la paraula no és molt sexy, això de sobirania alimentària, una vegada que diu, però què és això, no? I en definitiva, sobirania alimentària vol dir ser sobirans, tenir la capacitat de decidir avui sobre el menjar, sobre l'alimentació, sobre allò que mengem. I per explicar doncs, aquestes alternatives que es plantegen de recuperar el control sobre l'agricultura i l'alimentació, començaré per analitzar per què cal plantejar una alternativa a l'actual model agrícola i alimentari. I com deia, pot semblar que no té molt a veure amb el que avui estem fent aquí, però té molt a veure, perquè també el model d'agricultura i alimentació s'ha privatitzat, s'ha mercantilitzat, s'han posat bàsicament els aliments al servei dels interessos dels mercats i especulatius. El menjar de fet hauria de ser un bé, un recurs natural, accessible a tothom, perquè tots i totes hem de menjar cada dia per tal de poder sobreviure, però avui en dia aquests aliments s'han convertit en una mercaderia. Si tu no tens els diners per comprar aquests aliments, no menges. I això de fet passa a casa nostra, veiem cada cop que hi ha més persones que passen a viure per sota del llindar de la pobresa. Aquí, a Catalunya, un de cada 5 catalans i catalanes ja es considera que viu per sota del llindar de la pobresa, però sobretot en els països del sud, on un de cada 7 persones no té accés als aliments, no? En un món en el qual s'obre i es llença menjar. I això està passant aquí. Per tant, es privatitza i es mercantilitza el menjar, com es privatitza i es mercantilitzen els nostres drets i les retallades. I també hem de pensar, com després analitzarem, que avui és un model agrícola alimentari que ens posa malalts. Que ens posa malalts, i hem de clavar-hi molt en aquests hospitals com els que avui estem, o en centres ambulatoris, precisament perquè tenim una alimentació que el que fa és augmentar el número d'enfermetats que tenen a veure amb la sobirania. Perquè no està clar molt i clau, però som allò que mengem, som allò que posem a la boca i som allò que ingerim. I si ingerim aliments transgènics amb una gran quantitat d'insums químics de pesticides, això ens posa malalts. I per tant, els aliments i la nostra alimentació té una sèrie de costos ocults que tu no pagues quan vas a comprar un producte, però que tenen a veure amb allò que mengem, que ens posem malalts i que aleshores acaba pagant doncs, la sanitat pública per un model d'agricultura i alimentació que bàsicament avui està al servei de les empreses i no al servei de les nostres necessitats alimentàries. Per tant, el que parlem avui té molt a veure amb allò que estem fent, ocupant aquest centre i en concret un hospital. Dit això, doncs, començar per explicar o plantejar-nos perquè avui en dia cal defensar un model alternatiu d'agricultura i alimentació al que tenim. Perquè de fet tots i totes consumim cada dia, però poques vegades ens preguntem d'on ve allò que mengem. I avui en dia ens trobem en un escenari, en un món de l'abundància del consum i del menjar.
De fet, es produeix menjar per 12.000 milions de persones en el planeta, 12.000 milions. I com totes i tots sabeu, en el món l'habiten 7.000 milions. Per tant, de menjar n'hauria de sobrar, hi hauria d'haver-hi per tothom. Però, malgrat això, una de cada 7 persones al planeta passa gana. Per tant, quan en el context de crisi alimentària actual que fa al món, les institucions internacionals ens diuen que cal produir més menjar, que cal més agricultura transgènica, que cal més agricultura industrial, això és del tot fals, perquè de menjar n'hi ha i en sobra. Avui hi ha un problema de democràcia també en l'agricultura i l'alimentació, que el que cal és una democràcia real ja, les polítiques agrícoles i alimentàries, que facin accessibles els aliments a tothom. Perquè d'aliments n'hi ha, però com dèiem abans, tu no tens els diners per pagar el preu del menjar. Si tu no tens accés a la terra, a l'aigua, a les llavors, allò que et permet cultivar la terra i per tant alimentar-te, no mitges. I per tant cal reivindicar unes altres polítiques agrícoles i alimentàries que permetin que tothom pugui menjar en aquest món avui de l'abundància dels aliments. I quines són les característiques que defineixen aquest model agrícola i alimentari? Sent bé o me l'haig de costar més? Doncs, quines són les característiques d'aquest model agrícola i alimentari? En primer lloc, és un model d'agricultura i alimentació que podríem qualificar de quilomètric, perquè els aliments, abans d'arribar al nostre plat, recorren milers de quilòmetres. Aquí mengem peres que venen de Sud-àfrica, pomes que venen de la Xina, tomàquets que venen del Marroc. Quan aquests mateixos productes es poden elaborar en aquest local, però no es comercialitzen ni es promou l'agricultura local i pagesa perquè aquelles empreses que avui monopolitzen la cadena agrícola i alimentària prefereixen explotar la mà d'obra dels països del sud, explotar les seves normatives mediambientals molt més laxes per tal de produir més barat, guanyar més diners i llavors es venen aquest producte aquí. I aquesta dinàmica d'aliments quilomètrics que cada dia més són evidents en la nostra taula també passa en els països del sud. En els països del sud els seus mercats també estan envaïts per productes produïts aquí. Perquè avui les polítiques agrícoles i alimentàries de subvencions, la que és coneguda com la PAC a Europa, no sé si n'hauràs sentit parlar, la política agrícola comunitària, és una política que bàsicament subvenciona d'una banda la producció de menjar, sobretot la producció de menjar de les grans agroindústries i dels grans latifundistes. Així tenim que avui en dia una de les pageses més subvencionades a l'estat espanyol, suposo que sabeu qui és, no? Qui és? La Duquesita. La Duquesa de Alba. La Duquesa de Alba, qui diria que és? Senyora, és pagesa? Doncs sí. No és que sigui pagès, són empresaris de l'agricultura, de l'explotació dels treballadors i bàsicament de l'explotació del territori. I aquests són els que reben les majors subvencions avui a casa nostra. Doncs aquestes polítiques agrícoles, aquesta PAC, subvenciona els grans terratinents i subvenciona la sobreproducció. Subvenciona que aquests empresaris produeixin molt més menjar del que aquí podem consumir i aquest excedent dels aliments que aquí no podem consumir s'acaba venent en els països del sud. S'acaba venent en els països del sud per sota del seu preu de cost perquè està subvencionat i per tant fa la competència deslleial a la producció autòctona del sud. I aquestes polítiques que s'han vingut aplicant al llarg de les últimes dècades, als anys 80, als anys 90, han fet que avui molta pagesia en aquests països del sud hagi acabat plegant, perquè no podia competir la seva producció amb la producció subvencionada de multinacionals agroalimentàries europees i nord-americanes. I això és el que ha provocat la PAC, per exemple, aquesta política agrícola comunitària a Europa o la Farm Bill als Estats Units. I per tant els aliments quilomètrics també es porten a terme i es donen als països del sud. Sempre veiem com és una globalització alimentària al servei dels interessos dels mercats, dels poders econòmics i financers. Per tant, les polítiques agrícoles i alimentàries actuals beneficien a les èlites econòmiques de països del sud, de casa nostra, aquestes empreses agroindustrials, i empobreixen a la petita pagesia familiar tant al sud com a casa nostra. I per tant, és molt important que les resistències, en aquest model de globalització al servei dels interessos del capital, siguin unes resistències globals, perquè l'ofensiva d'aquestes polítiques també és global i afecta els de baix, tant a casa nostra com a d'altres països. Per tant, és una alimentació quilomètrica. És una alimentació també que acaba amb la pagesia, que prescindeix del saber pagès, del coneixement pagès. És una agricultura que bàsicament promou aquesta agroindústria, aquests empresaris de l'agricultura, però sense tenir en compte la pagesia. Això ha fet que avui en dia, aquí a Catalunya, no sé si sabeu el percentatge de població activa, de gent que treballa, que es dedica a la pagesia.
el percentatge de població activa que treballa, que es dedica a la pagesia a Catalunya tan sols hi arriba de l'1 al 2%. Això s'ho explica moltes vegades el Pep Riera, que és un referent de la pagesia combativa aquí a Catalunya i sobretot al Maresme, i ell ho diu. La població activa és entre l'1 i el 2% i la major part és gent gran. I la gent acaba plegant perquè s'arruïna. Perquè aquest model d'agricultura alimentació subvenciona els grans terratinents, però moltes feines subvenciona els petits agricultors i encara menys el que és l'agricultura ecològica i alternativa. Perquè heu de pensar que el diferencial entre el preu que es paga per un producte al pagès i el preu que nosaltres el paguem del supermercat, la mitjana de diferencial és un 500% del que es paga al pagès i el que tu pagues al súper. I aquest diferencial se'l queda l'intermediari, sobretot al supermercat, perquè el pagès cada dia rep menys diners per allò que cultiva i treballa. I clar, ens hem de preguntar si la pagesia desapareix dels nostres camps, qui cuidarà de les nostres terres, qui cuidarà de la nostra alimentació, qui ens posa el plat a taula, qui decideix allò que mengem. Està clar que els pagesos no són, perquè prou feines n'hi ha avui dia a casa nostra. Qui decideix allò que mengem són bàsicament un grapat de multinacionals de l'agroindústria que controlen i monopolitzen tota la cadena, des de les llavors, Monsanto, Cargill, Syngenta, passant per empreses de la transformació com Kraft, com Danone, de supermercats com Alcampo, Carrefour, el Corte Inglés. Aquests són avui els que es posen al plat de taula. I clar, jo crec que si aquestes empreses es posen al plat de taula, la nostra seguretat alimentària no està molt garantida. Perquè està clar que aquestes empreses el que busquen és fer negoci. Busquen fer negoci a costa de la nostra salut, a costa d'explotar els pagesos, els treballadors,